Bona nit. Artur Mas ha fet avui una roda de premsa on ha intentat explicar a tothom què volia dir amb això del dret a decidir i 2.000 flexions. Ara sí, vegem Artur Mas fent-se la pitxa a un lío. Això Convergència aposta pel dret a decidir dels catalans, cosa que en Montilla no s'atreveix a fer. S'està referint al dret a l'autodeterminació. Jo n'he dit aquesta paraula, El dret a decidir significa que els catalans puguem decidir si volem decidir. Però decidir què? El que decidim decidir. Per exemple, l'autodeterminació. Però vostè votaria per la independència? Em pot repetir aquesta pregunta? Sí, si vostè... Perdó, no l'he sentit. Sí, per la independència... Perdó. Home, sí? El Dalai Lama, Perdoneu, Dalai, com estàs? Gràcies. No, va ser només una conferència, perdoneu, que és el Dalai fora. Dalai, yes. El Mas és patètic. Sempre fem veure que la gent li diu guapo. Preciós! Gràcies. Tu no ets preciosa, però sembles una noia molt oberta. Els llums de Nadal de Barcelona no només són molt horteres, sinó que encareixen cada any la factura energètica. L'alcalde Hereu ja ha trobat la solució al problema. Bé, sí, abans que ningú posi el crit al cel pel problema de la despesa elèctrica, hem decidit que en lloc d'il·luminar Barcelona de nit, repartirem entre els ciutadans l'últim crit en ulleres de visió nocturna. Montse, apaga els llums! Ho veieu? És collonut. Vaig ensenyar-li a la Mallol. Collons! Hosti, però no oblideu abans engegar-les. Ara! Veieu? Escolta'm tu! Què fas pixant al meu despatx? Que no coneixes l'ordenança? Veuràs si t'enxampo, malparit! Vine cap aquí! Això em recorda que tinc molt de pipí. Vaig a fer-ne. I ara toca repassar els números que ha fet Pau Gasol aquesta setmana. Dilluns a la nit va fer un 7 a la taula de billar d'un bar de Memphis. Dimecres va fer el 8 al seu entrenador. Al final, com que són bona gent, van fer les paus. I ahir a la nit va fer un 69. El que no sabem és si ell era el 6 o bé era el 9. Però és un tipus de detalls que no ens interessen. No ens interessen, oi? Dia de manifestacions a Barcelona. El col·lectiu d'immigrants argentins s'ha concentrat avui a la plaça de Sant Jaume per fer una reclamació ben concreta. Bé, o potser no tant. ¿Les quedó claro el lema? No me sean boludos, ¿ah? ¿Empezamos entonces? ¡Todos juntos! Por la verdadera integración de los colectivos de inmigrantes que enfrentándose al miedo escénico y huyendo del vértigo existencial, además de contar con la ponderación del superego, se han desplazado miles de kilómetros surcando los mares de la intolerancia para buscar un nuevo hogar y los brazos abiertos de la sociedad europea. Ahora, todos juntos otra vez. I ara anem a repassar l'agenda de demà. Demà a la tarda tinc pàdel amb el Robert. Per això estava fent tant d'exercici. I a la nit tinc un forat a l'agenda. Si voleu quedar amb mi, ja ho sabeu. Fins aquí l'informatiu d'avui. Després del Polònia, no us perdeu el documental del Pintallavis a la bala sobre la indústria de guerra catalana durant la Guerra Civil. Jo en aquella època no havia nascut i, per tant, no surto al documental, però, malgrat d'això, té interès. Bona nit.